La llegenda de Sant Jordi narra la història d'un poble medieval on els vilatans són testimonis de l'arribada d'un drac malèfic, el drac dels 4 elements. Per poder-lo alimentar li ofereixen bestiar per menjar fins que arribi un dia que s'acabi. Llavors decideixen fer un sorteig entre la gent del poble i per mala sort l'escollida resulta ser la princesa, però arribarà algú que canviarà les coses, el cavaller Sant Jordi. Aquesta és la nova representació de la llegenda de Sant Jordi, que enguany ha estrenat un nou format. D'entre les novetats més destacades hi ha l'aparició de nous personatges, alguns d'ells dolents, escenes dins el palau, projeccions a la muralla i també més teatralització respecte als passades edicions. A banda, s'ha ampliat l'horari fent 2 representacions, una a les 9 del vespre i l'altra a les 11 de la nit. La llegenda de Sant Jordi és un dels actes més destacats de la setmana medieval i enguany ja hi han assistit 3.000 persones. Aquesta llegenda, àmpliament reconeguda arreu del món, se situa, segons la tradició catalana, a Montblanc. Així ho esmenten Joan Amades, el seu costumari català, i Anna de Valldaura, a les tradicions religioses de Catalunya.